No tenim cap deute amb ningú. Quin partit pot dir això? Quin? Només nosaltres. Hi ha una senyora que es diu Rosa Díez, que és molt famosa. Aquesta senyora ha muntat un partit polític amb una única finalitat: anar contra Catalunya. Igual que a Catalunya, Ciutadans tenen un partit polític per anar contra Catalunya. Miri, jo cadascú en el seu partit polític que faci el que li doni la gana. Però és que la senyora Rosa Díez, no sé si vostès ho han vist, ha emès un vídeo de propaganda en el qual, com que és tan enginyosa, la pobra, és que jo la Borrera em fa riure molt, la pobra no se n'ha adonat que vol ser graciosa i el que ha fet és que el seu subconscient la traís. En aquest vídeo, aquesta senyora reprodueix una famosa pel·lícula de Monty Python que es diu La vida de Brian, en la qual apareix una cèl·lula clandestina palestina que remuguen contra Roma i aleshores diuen, oh, però Roma ens ha donat l'aqueducte, però Roma ens ha donat escoles. I ella fa el mateix i diu, oh, però és que Catalunya, a veure, què ens ha fet Espanya per nosaltres? Diuen aquells independentistes. Diu, què ens ha... Home, ens ha donat els Jocs Olímpics. Ah, ens ha donat Espanya a nosaltres els Jocs Olímpics. Ah, molt bé, sí, senyora. Diu, ens ha donat el bilingüisme. Oh, caram, tu, que bé. Ens ha donat el bilingüisme. Quina sort que tenim. Ens ha donat... Diu, ens ha donat l'AVE. Me catxes tu, quina sort. Quina barra cal tenir. Bé, comença a dir aquestes bestieses sense adonar-se, fent la caricatura, no? I diu, i a més, s'imaginen vostès com estaria Barcelona sense tenir un Barça a Madrid? Clar, la pobreta no se n'adona que és que Madrid tampoc tindria un Madrid-Barça. I dic, és que no te n'adones, reina. Però el que és una ficada de pota sensacional és que aquesta senyora en aquest vídeo que hem vist no se n'ha adonat, mireu si serà curta de gambals, que està comparant Catalunya a Palestina i Espanya a l'Imperi Romà. És a dir, està demostrant que som una colònia, però nena, fes-t'ho mirar, reina, ves a escola. Paguem 70.000 milions d'euros en impostos cada any. 70.000 milions d'euros. És el 35% del nostre PIB, la mitjana europea dels 27 estats és el 39%. Per tant, nivell europeu. Però saben vostès els 70.000 milions d'euros quants li arriben a la Generalitat? 28.000, el 14% del PIB. Per tant, què fem? Pagar impostos a nivell de Suècia, però rebre serveis públics al nivell del Senegal. I això és el que no podem consentir ni continuar ni un dia més. Perquè ens ho demanen i amb això és, parlant només d'això, pensin que cada jubilat, cada vídua, cada pensionista la passa magra, passa gana, passa estretors i a més se li imposa ara per la Generalitat que no aconsegueix redreçar la situació, que pagui medicaments, que pagui eurosanitaris, que contribueix a això. Si això passa és perquè nosaltres no hem estat capaços de donar una solució. I l'única solució viable és la independència. Moltes gràcies. Visca Catalunya Lliure.